I en plena forma sortia ahir també el Vidalot amb els seus saltirons i com a abanderat d'un dels actes que s'han anat recuperant de dimarts de Carnaval a Vilanova. Una comparsa que en els seus orígens havia estat una paròdia satírica de l'acte més tradicional del Carnaval vilanoví, com ho són les comparses. Els integrants anaven per parelles, però disfressats i emmascarats, seguint una bandera, llançant ordi i portant picamatalassos. Una desfilada que coincideix també amb els gegants de la Cuina Vella, recuperats l'any 2010 per revitalitzar aquest dimarts de Carnaval. Després d'un període de desaparició a mitjans dels anys 70, es va recuperar aquest acte, el Vidalot, que va adoptar la forma d'un personatge burlesc, vestit com un arlequí italià. Un Vidalot que compleix 50 anys de la seva recuperació.